per la nostra banda el poder fomentar tot el que és el turisme gastronòmic i si a més lo juntem, no? Fem aquestes interaccions, no? Que són importants, no? Lo juntem en aquest turisme de mar i d'aire en un lloc privilegiat, lo juntem en una ciutat que jo crec que l'altre dia ho dia, no? Al secretari de turisme li dia, és que jo crec que no mos donem compte però Castelló té una part tan friendly, una part tan amable, que si això realment som capaços de vendre-ho, no? De dir, ostres, no només vens a una ciutat que menges bé o que té un clima estupendo o que pots gaudir, a més, de moltes més coses, no? Sinó que a més vens a una ciutat on la gent som agradables, no? I fem les coses fàcils, no? Jo diria, tu te deixes el bolso ara ahir i no passa res. O sigui, tu estàs tranquil, tu deixes a un xiquet ara jugar per així i tu estàs tranquil, no? I jo crec que això també tenim que començar a pensar que Castelló és una ciutat amable, no? I en un temps en el que tot el món corre massa, no? Tot el món s'enfada massa, tot el món, no? Genera tensions en un lloc en el que és tot el contrari, jo crec que això tenim que fer-lo nostre, no? És dir, fem un slow, no? Fem un mira la gent, no? Ostres, parem un moment, no? I disfrutem no només del menjar, sinó de tot el que envolta el menjar. Així que, bueno, ja sabeu, jo apoyar-vos i ajudar-vos a tot el que necessiteu. Molt bé, moltes gràcies. Recolzar molt interessants la part de consum sostenible, l'Ajuntament sempre està recolzant el peix nostre. Com a grauera que soc, no puc fer altra cosa que donar valor al producte nostre de la mar, que és el nostre peix. Tant la galera en aquest moment com el pop la sèpia o el rosejat o la torrada sardina quan és Sant Pere. Així que sempre que us farà falta l'Ajuntament, que té al vostre costat, que ho pugueu visitar. Gràcies.